Bon dia, benvinguts una temporada més als microespais d'actualitat del Club Deportiu Roquetenc, en el que serà la temporada 2021-2022. Direm que el proper cap de setmana, el 1 d'octubre, van començar les competicions, però abans d'entrar en matèria esportiva, parlarem una mica de l'actualitat social del club, en el que aquest estiu s'ha produït un canvi a la presidència de l'entitat. Per estatuts, o sigui, el mandat anterior finalitzava i Raimon Borull ja havia comunicat que deixaria la presidència del club, per tant s'obria un procés de renovació de la presidència i de la junta directiva. Raimon Borull doncs, va deixar la presidència, des d'aquí volem agrair-li la feina feta i en uns anys difícils perquè ha tingut que afrontar la pandèmia. Ja s'ha recordat com el president més jove de la història del club doncs, ha fet front a aquesta situació i ha pogut tirar el club endavant sense cap problema. I ara la nova presidència del club l'ocuparà Ramon Gas, que ha entrat en un nou equip de gent amb moltíssima il·lusió i moltes ganes de fer coses i sobretot com a una preferència, que és potenciar el futbol base i recuperar el futbol base, que en el passat va ser molt important per al club, i potenciar-lo i millorar-lo per a intentar que el club tiri endavant. Pel que fa a la part esportiva, doncs, també ha hagut en el primer equip un canvi a la banqueta. David Vilanova va comunicar que no continuaria com a entrenador. I un jugador emblemàtic de la història del club, com és Carlos Gilabert, serà el nou entrenador del primer equip. Carlos Gilabert, un mític davanter centre del Club Deportiu Roquetenc, doncs, que havia entrenat al Club Deportiu La Cal, doncs, serà l'entrenador del Roquetenc aquesta temporada. I per, també pel que fa a la part esportiva, quan el primer equip, diríem que a mitjans d'agost la Federació Catalana de Futbol va aprovar el pla de competicions i la tercera catalana, que és la que juga el primer equip, finalment estarà composada per 16 equips, ja que finalment va renunciar el Club de Futbol Batea i el Sant Jaume va demanar jugar a quarta catalana, per la qual cosa el grup serà de 16 equips i és per aquest fet que la Lliga ha començat aquest cap de setmana d'octubre i no al setembre com era habitual. També informarem que el Club Deportiu Roquetenc, doncs, com en temporades anteriors, tindrà un equip femení de futbol 7 que començarà a competir el cap de setmana del 16 i 17 d'octubre, i quan a les lligues de futbol base està previst que s'inicien el proper cap de setmana. Entre octubre i novembre és quan començaran les lligues del Consell Esportiu del Baix d'Ebre en les categories Benjamí i Prebenjamí. De moment, el club té inscrits aquests dos equips en competició. A part del primer equip que juga a la Lliga de Tercera Catalana, tindrem un equip infantil, dos equips alevins, l'equip femení de futbol 7 i, pendent de confirmar, quants d'equips benjamins i prebenjamins es podran inscriure depenent del nombre de xiquets i xiquetes que tinguéssim disponibles. La intenció és fer dos equips benjamins i dos equips prebenjamins, però com la Lliga no comença fins al novembre encara no està confirmat. I pel que fa al primer equip de tercera catalana, doncs, aquest cap de setmana del 2 i 3 d'octubre ja ha començat la seva Lliga. La primera jornada, doncs, el calendari ha estat capritxós i ens ha repetit la història de la temporada anterior. Hem començat amb un derbi aquí a casa contra el Jous Catalònia. Per tant, un plat fort per a començar la Lliga. I, malauradament, doncs, el resultat final va ser el mateix de la temporada anterior. Tot i que el Roquetenc va fer un bon partit i va mereixer més, finalment acabaria perdent per 0-1. Diríem que el partit, doncs, es va desenvolupar de la següent manera. El Catalònia potser va sortir més intensitat al partit, va començar millor, va dominar el tram inicial del joc i al minut 12 marcaria el que seria l'únic gol del partit. Una jugada molt embolicada, amb dos rebutjos, una pilota al pal, una pilota que treu un defensor sobre pals i finalment un jugador del Roquetenc, John, acabaria marcant el que seria l'únic gol del partit. El Catalònia va aprofitar aquests minuts per a dominar, va tenir una ocasió per a fer el 0-2, però el Roquetenc al tram final de la primera part es va refer, va disposar de bones ocasions per a aconseguir l'empat, malauradament el gol no va arribar, i a la segona part el joc va ser molt intens, molt trabat, el Catalunya amb jugadors molt experimentats, amb molt d'ofici, doncs va saber mantenir l'avantatge, el Roquetenc ho va intentar fins al final, va tenir les seves opcions, però malauradament l'empat no va acabar arribant i el Roquetenc doncs, que debutava a la Lliga amb una derrota. Anem a veure si la setmana que ve doncs, podem recuperar aquests punts al camp del Godall, com després recordarem, en la propera jornada. Però ja diem, la sensació i la imatge de l'equip va ser prou bona i les sensacions van ser positives, tot i la derrota. Ara el que faríem ja per acabar seria recordar la propera jornada en la que, com havíem informat, els equips de futbol base, aleví i infantil, ja començaran les seves lligues.
i tindran aquests partits. Els dos equips olímpics jugaran aquests partits. Pel que fa al Roquetenc A, jugarà aquí a casa contra l'Alcanar el dissabte, dia 9, a les 10 del matí, i l'Aleví B jugarà també el dissabte, dia 9, a la mateixa hora, però en aquest cas a Camarles, contra el futbol formatiu Terres de l'Ebre. L'infantil també debuta aquest cap de setmana a la Lliga, ho farà al camp de l'Aldeana en un partit que està previst per al diumenge, dia 10, a les 4 de la tarda. I per últim, el primer equip de tercera catalana, com diem, a la segona jornada de Lliga, doncs té un partit que pot ser complicat al camp del Godall, perquè el Godall la primera jornada doncs va sorprendre i va guanyar 0-3 al camp de l'Olímpic de Mora, per tant el Roquetenc no va la badar, i en un partit que està previst per al diumenge, dia 10, a les 4 de la tarda, al camp del Godall, un camp que les últimes temporades el Roquetenc s'hi ha donat bé, però llavors si continua aquesta bona ratxa i el Roquetenc pot estrenar-se el casiller punts en aquesta Lliga de Tercera Catalana.